qualsevol tipus de medicament serveix, material ortopèdic i material sanitari de qualsevol tipus. Tot això ho anirem classificant i ho, anirem, i ho enviem. No estem en contacte amb les farmàcies d'aquí Mollet, entre altres entitats, les quals col·laboren també amb això, amb nosaltres, i a nivell particular doncs, fem difusió de que doncs, el que hi ha a les cases, a les farmacioles, que moltes vegades no sabem ni el que tenim, però que ho revisem, i si no ho fem servir, que a Cuba se li pugui donar un servei a tot això. No? El dia 2 d'octubre pensem posar una paradeta a la Rambla per contribuir encara més a fer més difusió. I el dia 16 d'octubre tenim pensat fer una projecció d'un documental al Mercat Vell que es diu Un bloc Cuba, que vindrà el seu director i realitzador, i parlarem una mica del bloqueig i com està la situació a Cuba, i també en la mateixa tarda que fem el documental, la gent que vulgui aportar medicaments i material, doncs també ens podrà trobar allà al mateix Mercat Vell. No?